Benvinguts a l'Atrapamosques, el teu programa de cultura a Televisió de Girona. I avui parlarem d'audiovisuals. Coneixerem el documental 972 que es va presentar la setmana passada a Girona, un treball que pretén donar veu i posar en el valor que es mereix l'escena electrònica de les comarques gironines de finals dels 80 i principis dels 90. També parlarem del DJ i productor Carlos Bayona, que va venir a presentar el seu nou videoclip Like Neon Lights al Festival de Cinema de Girona. I al final gaudirem del grup de rumba Tambaleo, que va actuar a l'Espai Marfà durant el Flamengí, el festival de flamenc que es va celebrar a Girona fa unes setmanes. Però primer anirem fins a l'Espai Jove Els Químics de Girona per conèixer el treball A un altre món, un documental experimental que parla de les vivències de diferents joves en l'etapa de la vida en què es troben. La idea de fer aquest documental va sorgir més que res, volíem treballar conjuntament amb diferents agents educatius de la zona, llavors vam parlar amb serveis socials, amb el centre cívic i nosaltres mateixes, i vam decidir que seria una cosa prou bona, tan enriquidora tant per nosaltres com pels joves, participar d'aquest projecte, perquè enteníem que nosaltres sempre parlem dels joves, intentem donar resposta a allò que pensem o creiem que necessiten i sempre volem generar espais perquè els joves parlin. Llavors, a través d'aquesta pregunta, què és ser jove, vam entendre que s'obria una gamma de possibilitats molt àmplia a l'hora de definir això. ¿Tú qué querías ser de pequeño? Pues nunca me habían planteado esta pregunta. Som molt joves que hi ha al món, però sí que moltes vegades trobem que el nostre rol d'adolescents joves no està no és prou important en aquesta societat i creiem que ens hem de fer sentir i que hi ha coses que s'han de canviar i nosaltres som la generació que hi ha ara i doncs ajudem a la generació que ve després perquè les coses vagin canviant. Sí, los límites son importantes, pero cuando hacemos los límites tenemos que decir una explicación, porque dar los límites sin explicaciones, pues yo necesito una explicación para saber por qué no debo hacer esa cosa. Si no me dices el por qué, me dices pues por qué no o porque lo digo yo, pues me dan más las ganas de hacerlo y saber las consecuencias. Bé, bàsicament nosaltres el que els hem ofert és els espais i els recursos necessaris per poder dur a terme el documental. Llavors, a partir d'aquí, elles mateixes van decidir com aniria la cosa, es van construir els guions, cadascú va assumir un rol dintre de tot el que és la producció d'un documental, perquè hi ha gent que està davant de la càmera, hi ha gent que està darrere de la càmera, que no es veuen durant tot aquest procés, i que també el que volíem deixar molt clar és que el resultat final no era el més important de tot, sinó tot aquest procés, tota aquesta manera de treballar i de fer i de trobar-nos. Això és el que nosaltres buscàvem, treballar valors com el compromís, la cohesió, el respecte, el sentit, l'esperit crític, tot això, utilitzant l'eina dels audiovisuals, jo crec que és perfecte. El paper dels educadors, dels tècnics, van ser orientar-nos de què és fer un projecte com aquest, quins papers, quins rols ens toquen. Després també van ser acompanyar-nos en el procediment i ensenyar-nos que qualsevol cosa que volem fer, ho podem fer. Hem treballat molt sobretot el valor del treball en equip, perquè és molta feina i si no ens sabéssim posar d'acord no hagués sortit un caos i va ser brutal perquè tots ens vam ajudar entre tots. Vam aprendre també els valors de la constància, perquè és molta feina, i la paciència, que em fa falta molta. La gent es pensa que són bojos, però perquè ells creuen que la normalitat és el que ells fan, no? I ells també han d'acceptar que els joves tenen una altra manera de fer o de pensar. Cadascú volia fer un rol i després volia canviar. I com que fèiem diversos temes, vam dir en aquest tema tu fas aquest rol i després jo
te dono el meu rol i jo provo el teu. I pues, entre tots podíem decidir quins rols volíem fer i ens l'anàvem tornant. Jo principalment vaig fer el rol d'actriu, perquè m'agrada molt el que és explicar, però també vaig fer alguna vegada de directora o de directora creativa. El que destacaria potser és lo fàcil que ens ho han posat tot. Val? Jo crec que sempre els tècnics i els educadors ens barallem sempre en aquell món de les idees, ens pensem hores a reunions, donant-li voltes a les coses i volem que tot surti d'una manera. I jo crec que la clau en aquest projecte ha estat una mica deixar-ho tot una mica obert i permetre que durant el rodatge anessin sortint coses noves. Llavors ens quedem amb això, amb aquesta capacitat d'adaptar-se que tenen els joves. Jo crec que és una cosa que hauríem d'aprendre tots avui en dia. Que jo després de fer cicles formatius, si vull anar a la universitat, em diuen no, has fet cicles formatius perquè no t'agrada estudiar. Si no has fet batxillerat no pots anar a la uni. Per què això? A mi m'agrada estudiar. I si és del tema que a mi m'agrada, per què no puc estudiar a la uni? Ja no ho entenc. El cinema m'agrada sobretot perquè són moltes coses que vull aprendre com es utilitza una càmera, la feina tan important que és d'audició, el paper important que fa el director, però també els actors, les actrius. M'agrada molt el tema i tot el que pugui aprendre, millor. M'aporta molta paciència, perquè soc una persona... Tinc paciència, però a vegades sí que m'estresso moltíssim i és una feina, és un tema que m'interessa i que sobretot m'ensenya molts valors. Treballar amb els joves amb els audiovisuals és una cosa molt fàcil, molt directa i crec que molt propera. Els joves entenen molt de la cultura de l'audiovisual, han crescut en tota l'era digital, en el que estan acostumadíssims a filmar-se, a fer-se selfies, a relacionar-se. Llavors, al llarg dels anys, sí que personalment m'he adonat que és una eina ultrapotent i necessària, suposo, en tots els àmbits, però sobretot en l'educació jo crec que és una eina que s'ha d'explotar molt més. ¿Y tú crees que Rebelde es malo o bueno? Pues es bueno. ¿Por qué? Porque te rebelas y puedes hacer lo que quieras. Si yo voy aquí obedeciéndote y diciendo que sí a todo, no tendré mi libertad ni mi opinión y solo haré lo que tú quieras y no haré lo que yo quiera. Pero luego vas a saber asumir las consecuencias que conlleve. Yo creo que sí. ¿Estás segura? Sí. Bueno, haz lo que tú quieras. Bueno, yo voy a hacerlo así porque me da la gana, que me estás calentando mucho la cabeza. Hasta luego. Adiós. L'Espai Jove dels Químics és un espai jove de la ciutat, dels 3 que existeixen. Obrim de dilluns a divendres per les tardes i oferim tot allò que pugui interessar als joves. Durant els anys ens hem especialitzat en aquell perfil de jove que va dels 13 als 18-20 anys. L'Espai Jove és un centre on venen joves, adolescents que volen fer feina, que volen passar la tarda, volen jugar, volen sociabilitzar. És un espai lliure on si tens algun problema hi pots anar i t'acullen. Nosaltres plantegem les activitats, cursos i tallers que fem aquí als Químics bàsicament en 3 àmbits. Un serien les activitats més concretes, són aquelles que venen a fer els joves en format taller, que són 1 o 2 sessions de diferent temàtica, ja sigui en format més lúdic, sobretot. Hi ha d'altres projectes que són molt interessants i que ens agraden molt, que són aquells projectes que tenen una mitja durada, en el que intentem treballar tot allò en el que potser a l'Espai Jove no hi arribem. Llavors, el projecte d'audiovisuals és una d'aquestes eines que ens permet poder estar amb els joves i tractar-los amb un altre llenguatge. Llavors, l'altra cosa és la zona d'espai obert i de relació que tenim aquí, en el que els nanos venen aquí, passen l'estona, es coneixen, es generen sinergies i intentem generar un ambient saludable. Però bàsicament és això, intentar donar totes les eines a un jove perquè pugui créixer de manera plena
i pugui assolir la seva maduresa amb tot allò que és necessari per tenir una vida feliç, diguem-ne. Els tallers i els projectes que he fet aquí a l'Espai Jove han sigut el de cinemes, aquest, que és un projecte. Després, un taller que vaig fer, que crec que és molt important avui en dia, és l'autodefensa femenina, autodefensa personal en general. I entre d'altres tallers, doncs m'agrada molt venir per fer amics i per xerrar. I ara anem a conèixer l'últim treball del DJ i productor Carlos Bayona, Like Neon Lights, que va venir a presentar el Festival de Cinema de la ciutat. Venim aquí a Girona a presentar un videoclip. Tinc un projecte musical amb un grup que es diu Oblic i Carlos Bayona. Llavors estem presentant un dels vídeos que hem fet amb aquest projecte. És un projecte que té una forta influència dels anys 80, llavors ens agrada fer música molt influenciada pels 80 i els vídeos també estan molt influenciats pels anys 80. Llavors aquest que és el tercer vídeo que fem ja, està realitzat per la gent de l'ESCA, que em fa molta il·lusió perquè treballes amb gent que està començant i els dones una oportunitat. I és un tribut a John Carpenter, surten moltes petites cosetes del cinema de John Carpenter en només 3 minuts i mig i ens fa molta il·lusió. A més, li vàrem poder donar al Festival de Sitges una còpia del vídeo i li vam donar el disc també. El talent a l'ESCAC és molt gran. Hi ha molta gent que ja surt molt ben formada de l'escola i es pot veure en vídeos com aquest, o sembla que han fet també l'últim de l'Alfred García també, i estan fent uns treballs impressionants. I ho veus també amb l'òpera mestra, que fan com un parell cada any, amb cada nova fornada de nous cineastes que surten d'allà, i ja veus que fan projectes amb molta qualitat. No és la primera vegada que vinc al festival. Van venir l'any passat i ens van portar un premi. Vam presentar el primer treball que feia jo com a productor, juntament amb molta gent, i molt contents perquè vam guanyar un premi, i aquest és el segon any que torno. Estic molt content perquè, a més, una de les productores que estava treballant amb nosaltres en aquest primer treball que vaig treballar és de Girona, llavors que molt content de tornar aquí a Girona a presentar aquest vídeo per Oblic i Carlos Bayona. Home, el festival m'agrada molt perquè és molt familiar i el Lluís, el director, és una persona molt especial i m'agrada tornar. El que més m'agrada de l'audiovisual és que estic una mica... Clar, jo a casa ho he viscut tota la vida, però ara mateix jo començo a descobrir ara què és el que m'agrada i què és el que no m'agrada. Ho vaig passar molt bé produint el La Hit New York, vaig dirigir un dels videoclips d'Oblic en Carlos Bayona i ara estem aquí amb aquest tercer videoclip que jo vaig fer el guió, llavors estic una mica com descobrint el que m'agrada fer. I si estic pensant en fer un llarg, no estic pensant ara mateix fer un llarg, passet a passet, ho hem passat molt bé fent aquest tribut al John Carpenter i per respecte al Carpenter i a figures com el Carpenter encara no estem per passar-nos al llarg. I per acabar parlarem amb l'Albert, un dels dos directors del documental 972, un treball que compta amb el testimoni dels principals protagonistes de l'escena electrònica a partir de finals dels 80 i principis dels 90 a les comarques gironines. Porque es una época que no puedes olvidar. 972 és un documental sobre l'escena electrònica de les comarques gironines. És un documental que l'objectiu que té és una mica radiografiar tota aquesta escena electrònica que va néixer a Girona al voltant de principis dels 90 i d'alguna manera el focalitzem en 3 clubs que van ser molt importants i van ser pioners
i claus per l'arribada d'aquesta nova música electrònica a Catalunya i en realitat a la resta d'Espanya, que són el Raig d'Ing a Vilajuïga, el Blau Club a Banyoles i la Sala del Cel a Girona. Nosaltres vam començar amb aquest projecte, primer perquè nosaltres havíem viscut una mica l'època ja bona, quan tots els clubs aquests estaven plens, portaven artistes de primer nivell i sempre havíem tingut la sensació de que això era molt estrany que passés a Girona i amb aquesta intensitat, no? Com és que havia començat a Girona i el referent en la música electrònica, sobretot als principis, no era la capital, sinó que era comarques, diguem-ne, no? Per tant, sempre havia tingut aquesta sensació de descobrir bàsicament com va començar tot. Les primeres entrevistes que vam fer encara no ho teníem clar, perquè sobretot era gent de Girona i et pots imaginar que per la gent d'aquí a Girona que ho va viure és molt important, però la diferència va ser quan vam sortir amb la gent de Barcelona i els artistes internacionals que vam començar a parlar, vam veure que realment hi havia una importància molt forta i que l'escena realment va ser pionera a tota Espanya. Deu fer 3 anys, fins i tot una mica més, que vam començar amb aquesta idea. La veritat és que ens pensàvem que seria una cosa molt més petita i molt més fàcil de fer i a mesura que hem anat excavant i descobrint que la història va molt més enllà i que realment té una importància molt més potent en el que és la cultura electrònica del país, doncs la cosa ha anat creixent, hem vist que hi havia molta més gent de la que ens pensàvem implicada. Creiem que ara tenim una radiografia més o menys coherent de tota aquesta història i amb els personatges que realment volíem que hi fossin. Hi ha una influència molt forta de França en aquest documental, per tant hem rodat a França, hem rodat a Vilajuïga, hem rodat a Banyoles, hem rodat a Girona, hem rodat a Sant Feliu de Guíxols, que també hi havia al Palm Beach, hem rodat a Barcelona, moltes coses, hem anat a Madrid fins i tot a rodar algun artista. A nivell d'importància, totes les entrevistes que tenim tenen certa importància, la veritat. Tots tenen coses a dir. A nivell d'artistes internacionals, que potser, clar, tenim gent com el Jeff Mills, que ara són eminències, són grans estrelles, el DJ Hell o Kenichi, que són artistes que tenen potser 360 actuacions a l'any actualment, no? Per tant, són grans estrelles de l'electrònica, però que en aquell moment, segurament de les primeres actuacions que feien aquí, potser eren un club de Banyoles, no? Per tant, és curiós veure com aquestes estrelles que tenen tants bolos i que han vist tot el món del dret i del revés, se'n recorden que la primera vegada que algú de Catalunya o d'Espanya es va interessar per aquest tipus de música, doncs va ser des de Girona. Tenim més de 40 hores de material gravat. Per tant, imagina't lo difícil que ha estat arribar a fer una peça. La llarga que passem el dissabte són 90 minuts. 90 minuts de 40 i pico hores. Aquesta presentació, diguem-ne, de dissabte aquí a Girona, no la veiem tampoc com una estrena oficial, sinó la veiem com un passe per tots els entrevistats, tota la gent que ha col·laborat. És una mica un regal per tota aquesta gent. A més, serà una versió una mica més extensa i una versió una mica diferent que segurament ja no es podrà tornar a veure perquè la versió final segurament serà una mica més curta. És una versió especial, una mica com a agraïment i com a regal de tota aquesta gent que ha participat perquè ho puguin veure, no? I també ens interessava poder-ho presentar aquí a Girona. I després suposo que el recorregut el que intentarem és que entri una mica en el circuit de festival documental musical, inèdits o algun festival a França, no sé, el mourem una mica en aquest sentit i després veurem a veure també la coproducció amb TV3 si tenim la possibilitat també de ser projectats a la tele. O sigui, jo soc d'aquestes persones que si hi ha una pantalla a la sala em quedo embadalit allà, sigui el que hi hagi a la pantalla, no? Per tant, està clar que aquí hi ha un magnetisme molt important. L'altra passió meva és la música, per tant l'audiovisual d'alguna manera, sobretot la democratització del sector audiovisual que fa que no grans professionals amb grans fortunes siguin els únics que tinguin accessibilitat a fer audiovisual, fa que es democratitzi tant que gent com jo o que el meu equip puguem arribar a fer
una peça com aquest documental, no? De manera relativament senzilla. No? Per mi aquesta tecnologia, aquest visual i aquesta música mesclada, a part d'una bona història, és algo que m'agrada molt i que necessito viure amb això. No? ¿Cómo estás? ¿Qué tal te va? ¿Ayer de día o es de noche? Ya es bonita esa ciudad para ir de vacaciones. El hotel era verdad, que tan romántico y lujoso como en la publicidad, con esas playas de la foto. Aquí en Gerona está lloviendo y todo sigue como siempre, solamente que no está. Si el tiempo pasa lentamente, ya estoy loco porque vuelva. Hace tanto que te fuiste, no te irás a enamorar allí, lo prometiste. Y mientras seguiré pensando en nuestro encuentro imaginario, te besaré como nadie en este mundo te besó. Te amaré con el cuerpo y con la mente, con la piel y el corazón. Vuelve pronto, te esperamos, mi soledad y yo. Te besaré como nadie en este mundo te besó. Te amaré con el cuerpo y con la mente, con la piel y el corazón. Vuelve pronto, te esperamos, mi soledad y yo. Ya no te entretengo más, sé que te está esperando alguien, dile que debe hablar más bajo. El que ha dicho que no tarde, solo un último favor, te pido ya antes de colgar, dile que te cuide mucho, me prometes que lo hará. Y cálmate, que no te quieras llorar, disimula que estás bien, ay como yo lo hago. Mientras seguiré pensando en nuestro encuentro imaginario, te besaré como nadie en este mundo te besó. Te amaré con el cuerpo y con la mente, con la piel y el corazón. Vuelve pronto, te esperamos, mi soledad y yo, que yo te besaré como nadie en este mundo te besó. Te amaré con el cuerpo y con la mente, con la piel y el corazón. Vuelve pronto, te esperamos, mi soledad y yo. Y yo te besaré, y como nadie en este mundo te besó, te amaré con el cuerpo y con la mente, con la piel y el corazón. Y vuelve pronto, te esperamos. Toda esta pedazo de banda y yo. Muchísimas gracias.